Es deia que tots els corresponsals de Catalunya Ràdio passàvem a RAC1, i això és mentida, només vam passar 2 corresponsals. Vam fitxar per RAC1 el corresponsal del Vallès Occidental, l'Albert Segura Lorrio, i jo. Al comitè d'empresa li interessava en aquell moment treure aquesta notícia i fer veure que la pèrdua de professionals de Catalunya Ràdio anava en benefici de l'empresa privada, que és la gran rival de Catalunya Ràdio, en aquest cas el grup Godó, i en aquest cas el RAC1, que és qui ara em paga a mi. Condicions laborals, jo tinc les mateixes, segueixo sent autònom i per tant facturo en funció de la feina que faig, però clar, jo he perdut en quant a que Catalunya Ràdio tenia un informatiu de mitja hora o d'una hora al migdia i d'una hora al vespre i butlletins horaris, i una emissora que es diu Catalunya Informació, era un lloc perquè el territori hi tingués la seva veu i la segueix tenint. Clar, RAC1 té 15 minuts d'informació als migdies, l'informatiu 14 a 15, té els butlletins horaris que duren 5 minuts i tenen el programa del món a RAC1, on també pots entrar a notícies, però clar, jo he passat de tenir una emissora on tenia 24 hores de notícies i on feia molta informació local, a estar en una emissora, que sí que em paguen, evidentment, quan faig la feina, però que em demanen molta menys feina de la que feia. Jo el que lamento és que no puc fer la feina del territori, que és la que a mi realment m'agrada. A mi m'agrada molt fer les firetes, o fer que si un ajuntament fa no sé què, fa no sé quantos, i això, malauradament, per l'espai que té RAC1, ja no puc fer-ho. En 15 minuts d'informatiu ja ha de sortir tot el món, perquè fan informatiu de tot el món, des del que està passant a Ucrània, el que diu el president Mas, el que passa en un poble que faci una votació en referèndum per canviar el nom del poble. Ara, a RAC1 li interessa més el tema de que tingui la notícia que tingui més abast nacional, és a dir, que el que pugui passar a Molins de Rei no només es quedi a Molins de Rei o als pobles del voltant, sinó que la incidència que pugui tenir d'aquella notícia pugui ser a tot Catalunya. En canvi, abans a Catalunya Informació es premiava més la informació territorial, que se segueix fent, em sembla que sigui en passat, però no. Per exemple, la presentació de la Fira de la Candelera de Molins de Rei, com que estem fent aquesta entrevista a Molins de Rei i jo soc d'aquest poble, a Catalunya Ràdio tenia cabuda, a RAC1 és més complicat. Tot i que aquest any val a dir que he pogut fer sortir la Fira de la Candelera a RAC1, però és més complicat.